Entre pistoles, mànegues de jardí i cubells, els participants de la xaranga infantil de la festivitat de Sant Roc van quedar ben empapats al finalitzar la Rua de l'Aigua pels carrers del poble aquest dijous a la tarda. Al voltant de les 5, els més petits es van citar a la zona de penyes amb la companyia d'alguns pares que també tenien ganes de remullar-se. Des d'allà i sota el compàs del grup Bandar Street Orchestra, els participants van iniciar el reclam d'aigua als veïns que treien el cap per la finestra, al balcó o el jardí de casa. Després de passar per la plaça Catalunya o la via Augusta, la rua infantil va arribar al punt més refrescant del recorregut, el parc de bombers del poble. Allà es van disposar grans cubells per carregar les pistoles d'aigua i des d'una de les finestres de l'edifici es va ruixar a tots els participants amb una mànega contra incendis. La xaranga va acabar a la zona de penyes des d'on va sortir, on la comissió de festes del poble va repartir berenar per a tothom, coca en xocolata i sucs, merescuts escuts després de tot el recorregut.